El mallorquí Toni Torrents és el pare de la segona festa major del districte de Gràcia, els Fogarons de Sa Pobla. Una festa mallorquina que va arribar a la ciutat l'any de les Olimpíades. Aquell 1992 en Toni tenia els seus tres fills vivint a Barcelona. Una amiga seva mallorquina que també vivia al districte el va animar a portar aquí els Fogarons de Mallorca. Vaig trobar aquesta idea molt interessant i engrescadora i vaig anar al districte com a bon gracians. Estimen la festa de carrer i quan varen veure el tipus de festa que li vaig presentar automàticament me varen donar totes les facilitats que necessitaven per fer això. 240 mallorquins van venir de Sa Pobla a participar d'uns fogarons a Gràcia on es van reunir un miler de persones entorn del fogaró de la plaça del Diamant. Més endavant es van ampliant la festa, primer amb un segon fogaró a la Virreina perquè el gran volum de gent quedés més repartit i després un grup de música de ball mallorquí es va unir a l'oferta musical ja existent, les Gloses. Fer un ball que va tenir una acceptació extraordinària i d'aquesta manera va quedar consolidada la festa ja com entre la plaça del Diamant, la plaça de la Virreina, la festa de Torrà a la plaça del Diamant i la festa del Ball de Bot, que se fa a la plaça de la Virreina, que fins ara encara perdura. Després de 23 anys de festa, hi ha 8 fogarons, concerts, exposicions, conferències, lectura de poemes, tast gastronòmic i una federació dels fogarons de Sa Pobla Gràcia, creada en els últims anys, en què participen entitats gracienques amb la idea de fer que aquests fogarons que en Toni va encendre a Gràcia no s'apaguin mai.